Bona nit i benvinguts a un Òcar de 10 informatiu. Bona nit, Anna. Bona nit, Txell. Avui a l'espai d'entrevista tindrem a Eva Antolín, presidenta d'Onco Cardedeu. Comencem amb el sumari. El govern espanyol manté les sancions dels trabucaires de Cardedeu, malgrat que el jutge hagi arxivat el seu cas. Tant la Guàrdia Civil com la delegació de govern de Barcelona continuen endavant amb la multa de 25.000 euros contra l'entitat. La presidenta d'Òmnium Cultural, Muriel Casals, visita Cardedeu en un acte de l'ANC. La conferència omple el centre cultural. Els alumnes de l'escola Dolors Graners engeguen cada matí una ràdio pròpia a la seva escola. Informen de les activitats que es fan i dels menús del menjador a les 9 del matí en un exercici per millorar la comprensió escrita i lectora. Jordi Perich torna a participar a la mitja de Granollers i ja suma 29 edicions. Coneixerem dalt del seu taxi la seva passió per fer quilòmetres sobre rodes i tot corrent. La neu ha posat el país en alerta i les comarques del sud de Catalunya i el territori de Lleida poc acostumades a aquestes precipitacions es van despertar amb un paisatge blanc. A casa nostra la neu no va fer acte de presència. A última hora de la tarda d'ahir i aquesta passada nit, però les baixes temperatures ens han deixat el Montseny més emblanquinat. La cota de neu ha arribat fins als 200 metres d'altitud. El Parc Natural es va llevar dimecres amb els seus cims enfarinats. La cota va arribar fins als 700 metres. A primera hora del matí, la màquina llevaneu s'enfilava cap als trams de carretera on la neu hi havia calat. La boira va cobrir tot el massís durant les primeres hores del dia. A Cardedeu van caure alguns flocs, però amb poca consistència. El terra no va quedar impregnat de neu. Ara fa un any, des de l'Assemblea Groga, es va plantejar una proposta educativa per frenar les retallades i les privatitzacions de l'educació pública i també per plantejar un nou model educatiu. Finalment, la proposta es va presentar en format d'ILP, que aquesta setmana s'ha presentat a Cardedeu. En un moment determinat, se n'adonen que l'educació... Des d'Arran Cardedeu van organitzar una xerrada per explicar en què consisteix la ILP presentada per l'Assemblea Groga. La xerrada, que tenia com a ponent Rosa Canyadell, exportaveu del Sindicat d'Ensenyament, tenia un triple objectiu: informar els assistents sobre la ILP, animar-los a firmar i a recollir signatures. Una ILP, Iniciativa Legislativa Popular, és un mecanisme de la ciutadania per fer propostes de llei que es discuteixin al Parlament. Per tal d'aconseguir que la proposta arribi al Parlament, calen com a mínim 50.000 signatures. La proposta que es fa des de l'Assemblea Groga és per una educació pública, laica, popular, democràtica, inclusiva, coeducadora i en català. Canyadell va opinar sobre la reforma 3+2, que pretén reduir els anys dels graus universitaris i potenciar els màsters. I creiem que aquesta nova mesura el que farà bàsicament és d'avaluar els tres anys i, a més, que tota aquella gent que té menys recursos no podrà accedir en els màsters per tenir els 5 anys i, per tant, tindrem una altra discriminació ja a sobre les que ja tenim, que és tot aquell alumnat que ja no pot ni tan sols entrar a la universitat. Per a més informació i conèixer els punts de signatura, podeu consultar la web ilpeducació.cat. Un conveni entre l'Ajuntament de Cardedeu i el Col·legi d'Advocats de Granollers permet oferir un servei gratuït per resoldre problemes amb les hipoteques. Des de la seva creació han atès prop de 40 persones. Per solucionar el problema de l'habitatge, al Vallès Oriental hi ha 6 ajuntaments amb oficines d'intermediació hipotecària. Aquestes oficines s'han creat gràcies a convenis amb el Col·legi d'Advocats de Granollers. A Cardedeu fa gairebé 2 anys que està en funcionament i, com a tal, ha donat assessorament al llarg d'aquest temps a prop de 40 persones amb dificultats per pagar la hipoteca. Pot ser que ja estiguin en una situació d'impagament a data d'avui o que preveguin que en el futur doncs, no podran pagar. Llavors, el que fem és intentar ajudar-los a posar-nos en contacte amb l'entitat amb la qual tenen la hipoteca i buscar una solució. Molt bé. L'objectiu d'aquesta oficina és refinançar el deute amb l'entitat per pagar una quota que s'adapti a les circumstàncies econòmiques dels afectats o, en alguns casos, fer una dació en pagament i alliberar-se així del deute amb el banc. El seu treball coincideix en part amb el que fa la PA, la plataforma d'afectats per la hipoteca.
No obstant, des de la PA de Cardedeu destaquen la seva xarxa de suport mutu forjada aquests últims anys amb la resta de PAs del Vallès Oriental i la seva capacitat de negociació amb els bancs per afrontar els casos que els arriben. Hi ha uns interlocutors que nosaltres coneixem amb els centrals de tots els bancs. Per tant, quan hi ha un cas, nosaltres podem arribar una miqueta més enllà del director de la caixa i de la sucursal i, per tant, podem fer una miqueta més de pressió. No? I en tot cas, sempre que hi hagi un desallotjament, nosaltres podem fer pressions més grans, avisem a la gent de l'Pacte de la Comarca i quan hi ha un desallotjament estaríem tots allà al davant. A més, des de la PA de Cardedeu també apunten que els desnonaments per lloguer seran una de les problemàtiques que aniran en augment. Uns casos en què l'Oficina d'Intermediació Hipotecària de l'Ajuntament no hi pot intervenir. El govern espanyol manté les sancions als trabucaires de Cardedeu. Tant la policia local de Cardedeu com el jutjat d'instrucció de Granollers han resolt que l'actuació de la colla va ser correcta i han arxivat de forma definitiva el procés penal. Tot i això, la Guàrdia Civil, com la delegació del govern espanyol, continuen endavant amb les sancions administratives. El que s'estava denunciant. És molt lamentable que, tot i que el jutge va decidir arxivar aquesta causa, fins a tres vegades, el regidor del Partit Popular de Cardedeu, tothom el coneix, està insistint repetidament que es reobri la causa. És a dir, allò de respectar les decisions judicials sembla que es diu en segons quines ocasions i en altres no. I això em sembla molt fort perquè deu utilitzar segurament el suport doncs, del seu partit o d'altres tecles per seguir aquesta persecució, gairebé que podríem denunciar des d'aquí una certa persecució amb ganes doncs, de que finalment, per algun costat o per altre, la colla de trabucaires de Cardedeu i alguns dels seus membres paguin per una cosa que no han fet. Però no acaba només amb el regidor. Dèiem que l'havia... La convocatòria d'eleccions plebiscitàries ha apretat el calendari polític. Amb un ull posat també a les eleccions municipals del proper 24 de maig, els partits adapten la seva estratègia. La CUP de Cardedeu va debatre dissabte l'escenari que se'ls planteja a mig termini. La CUP Cardedeu ha fet una assemblea oberta aquest dissabte al matí al Casino Popular per definir els seus passos en el procés sobiranista. Durant les gairebé 4 hores que ha durat la reunió, s'ha discutit el full de ruta respecte a la cita amb les urnes del 27 de setembre, el paper de les eleccions municipals i les línies vermelles de la formació en quant a possibles pactes amb els altres partits. En el document amb el qual avui hem treballat se li dona bastanta importància a les eleccions municipals. Aquí ha sortit doncs, que s'ha d'intentar defensar les eleccions municipals com a un tema municipalista, no enfocar les eleccions municipals com a plebiscitàries de lo que al setembre pot succeir, sinó bueno, seguir lluitant amb, doncs, a nivell de poble. Després que Crida per Cardedeu no aconseguís unir en una candidatura conjunta les diferents forces de l'esquerra rupturista, la CUP Cardedeu ha decidit que no es presentarà sota cap coalició. Portem temps treballant sobre això, però finalment doncs, la CUP es presentarà com a CUP i d'aquí 15 dies es començarà a parlar de llistes. Per començar a perfilar el programa i la seva llista de candidats, s'ha convocat una nova assemblea oberta el proper diumenge 15 de febrer. I també vinculat amb el procés sobiranista, divendres passat, Òmnium del Vallès Oriental va fer un acte per parlar del futur econòmic de Catalunya. La Tèxtil Ràstia va quedar plena per un acte que va comptar amb la presència de Muriel Casals, la presidenta d'Òmnium Cultural, i del catedràtic d'Economia, Oriol Amat. Òmnium del Vallès Oriental ha celebrat aquesta tarda a Cardedeu una xerrada col·loqui per debatre els impactes econòmics dels diferents escenaris de futur que se li plantegen a Catalunya. Aquest acte ha comptat amb la participació d'Oriol Amat, catedràtic d'Economia de la Universitat Pompeu Fabra i de la presidenta d'Òmnium Cultural, Muriel Casals. Farem unes eleccions que oficialment són eleccions al Parlament de Catalunya, però que tots sabem que aquestes eleccions tindran un caràcter plebiscitari. I això depèn de tots nosaltres, i això serà així. I no hem de ser això. Ja no dic pessimistes, sinó masoquistes, sinó que hem de ser uns grans optimistes. Un tema clau és l'economia. Això s'ha vist, per exemple, en el cas d'Escòcia, que al final ha guanyat el no i va anar per pèls, i l'argument que va fer tombar més gent cap al no a la independència en el cas d'Escòcia va ser l'economia. A aquesta xerrada a la Tèxtil RACE hi han assistit també empresaris de la comarca per plantejar els seus dubtes respecte al procés sobiranista.
De la mateixa manera que en els últims anys hem vist proliferar companyies de telefonia mòbil de baix cost, hi ha empreses que també fan possible contractar serveis d'internet alternatius als grans operadors. Aquesta és l'aposta que Tikaik Telecom està desenvolupant a Cardedeu, un servei d'internet de proximitat i amb més control per part dels usuaris. Tikaik Telecom és un operador de telecomunicacions que ofereixen serveis de connexió a internet mitjançant fibra òptica i radioenllaços a la zona del Baix Montseny. Per oferir els serveis de fibra òptica, compten a Cardedeu amb un port de la xarxa oberta d'un giga de capacitat. A més, ofereixen aquest servei mitjançant una xarxa de comuns, és a dir, una xarxa de fibra òptica que es construeix a partir de la col·laboració entre empreses, institucions públiques i particulars. Nosaltres expliquem xarxa de comú, xarxa de Gifi, llavors això està obert a que tothom hi col·labori, tant entitats com administració, com particulars, voluntaris, llavors entre tots es pot anar fent créixer aquesta xarxa i això ens sortim beneficiats tots. Aquest model permet que el seu desplegament no depengui únicament de criteris empresarials i que qualsevol particular pugui també impulsar-la. La xarxa de comuns, a través de la que opera Tikaik Telecom, és la que està gestionada per la Fundació Wifi.net. Un equip de la televisió ha sortit aquest cap de setmana a preguntar al jovent de Cardedeu què en pensa de la nova llei universitària aprovada pel govern central anomenada 3+2. La llei representa l'eliminació del quart any de carrera, però se n'afegeixen dos de màster. Veiem què n'opinen. Em sembla una falta de respecte per les famílies que no poden pagar a la universitat, ja que si s'engreix el preu, em sembla malament. No ho conec. Doncs la veritat és que no en tenia ni idea fins ara, però no m'agrada això de que treguin un any i afegeixin més diners. No ho trobo bé per als alumnes de qui van a estudiar. No n'he sentit a parlar. Doncs opino que està molt malament perquè ja és un esforç el fet de que costin tant, doncs perquè ho encareixin més, fa que poca gent pugui arribar a les carreres i que es creï com una societat on només els rics poden arribar a estudiar i arribar a llocs de treball on s'hagin de tenir estudis. No en sé res, però no em sembla molt bé. Un grup de nens de 12 anys a Cardedeu està preparant una aplicació mòbil per conèixer Sant Hilari i el seu entorn. Aquesta setmana han visitat la capella per capturar les fotografies que apareixeran en aquest aplicatiu que forma part d'un projecte de georreferenciació. Veiem com s'han organitzat i quina informació han extret fins ara. S'han organitzat per quatre equips diferents, l'Aplec, el Goig, el Mas i l'Ermita. Aquests són els quatre eixos vertebradors de l'aplicació que estan creant els alumnes de l'escola Germans Corbella. L'objectiu, conèixer les curiositats de Sant Hilari i la seva connexió amb la vila de Cardedeu. És per un concurs de geolocalització, perquè quan un turista vulgui venir a visitar algun lloc antic, doncs va a l'aplicació aquesta i troba coses interessants per veure el poble, l'ermita, tot el que sigui. El primer vam fer grups cooperatius a la classe i vam buscar tots informació sobre el tema que ens havia tocat. I llavors ens vam ajuntar tots els grups de les classes i pels temes. I llavors vam redactar un text entre tots, buscar informació, traduir-ho al castellà i a l'anglès, i avui hem vingut aquí a fer les fotos. Hem vingut a fer fotos, gravar i a gravar i fer fotos del lloc per no treure-ho d'internet. Sí, jo sóc la coordinadora, o sigui, quan no fan cas i estan allà cridant, doncs jo els dic que parin i que escoltin i que facin la feina. Nosaltres som el grup de l'Aplec i fem nosaltres fem quan venen les famílies i tot això, que això consisteix a l'Aplec. Jo participo en un equip que va sobre el Mas de Sant Hilari, que hem d'investigar la història del mas que hi ha dintre. A l'edat mitjana pertanyia a una família que era la família Ros i que no van voler canviar el nom per tradició de Sant Hilari. El meu equip i jo estem al grup de l'Ermita
i tracta, vaja, de buscar informació sobre l'ermita de Sant Hilari, els seus orígens, des de bueno, des d'on prové i tot això. Doncs hem descobert informació sobre la campana, que va ser canviada perquè l'antiga tenia una grieta, estava esquerdada, i també que a sobre de la porta, per exemple, d'entrada, hi ha una inscripció, no està en català, però bueno, això, i també quan va ser construïda i molta informació. Bueno, estic a l'equip dels Goigs i bueno, hem gravat un trosset de la lletra aquí tots junts a l'església i demà a l'aula de música ho passarem en veu en off i ho ajuntarem aquí el vídeo. Aquesta iniciativa s'endinsa en el Mobile History Map, un projecte de georreferenciació col·laborativa del patrimoni cultural. Fa setmanes que es treballa des de les aules de Cardedeu i d'arreu de Catalunya i cada vegada falta menys perquè l'aplicatiu sigui una realitat. En Gerard Rovellat i l'Eduard Querol van proposar-se un repte pel seu treball de recerca de batxillerat, construir un dron. Han tingut dificultats, però estan molt a prop del seu objectiu inicial. Veiem-ho. Això és un dron, llavors és un aparell que és com un vehicle volador que mitjançant quatre hèlix el que faria seria elevar-se tota l'estructura. I bé, té diversos materials, com per exemple serien les hèlix, els motors, el controlador que té al mig. Aquest exactament és el quadcòpter, ja que té quatre hèlix, i en trobem de més hèlix com els hexacòpters, que serien 6, i l'octocòpters, que serien 8. Aquests aparells poden anar controlats des de l'exterior amb un comandament o poden anar tripulats automàticament, com ara, fiques un programa a la placa i llavors s'aixeca sol com aquest. Ens hem basat en fer el moviment throttle, que es diu, que és quan el dron puja cap amunt. Hi ha quatre moviments diferents, però nosaltres ens hem basat en aquest, que és que el dron pugi i baixi. Nosaltres vam començar a fer aquest dron, vam fer nosaltres la forma, que és, com podem veure, són quatre ales, i com podem veure té dos circunferències que aquí fan com un pis, no? Aquí hi ha tots els cables que venen dels ESC, aquests components que podeu veure aquí, i a la part més exterior del dron hi ha els controladors. Un dels problemes principals va ser a l'hora de fer l'estructura, quan nosaltres vam estar collant les parts, vam veure que al collar-les quedaven les potes un pèl torçades. Llavors això ens influïa molt, ja que estar les potes torçades, els motors es quedaven torçats. Què passa? Que la força no la fa cap amunt, sinó que la fa una cap a l'esquerra i l'altra cap a la dreta. Quan fa que torçada així, torçada així. Seria una força tangencial i no ens aniria bé. Nosaltres pensàvem que el pes seria bastant menor i a poc a poc el pes ha anat pujant, ja sigui amb la fusta, que no vam tindre la que nosaltres volíem, i tots els components que han anat sumat, per exemple la bateria, és un component més el que pesa més. I a l'hora d'unir també totes les unions, sembla que no, però van pujant el pes i al final doncs, hem estat al límit del pes que podria aixecar aquest dron amb aquests motors. Nosaltres tenim una perspectiva més global de l'hora de realitzar el dron i volíem doncs, fins i tot aconseguir que pogués volar per llocs extensos i tal, però com hem tingut diversos problemes doncs, no hem pogut aconseguir. Però si jo crec que, bueno, i creiem els dos, que si aconseguíssim dos components, que són els que ens falten per equilibrar el dron i a més reguléssim una mica el tema del pes, jo crec que podríem aconseguir fins i tot posar-li aquesta càmera i en un futur, no molt llunyà, doncs investigant una mica més es podria fins i tot realitzar, perquè no és gaire complicat, sinó que és més tema econòmic per preu que costa. Cadascú té diferents camins després de batxillerat. Jo vull estudiar personalment enginyeria informàtica i he fet el dron, ja que aquest dron té la part de programar i em seria de gran ajuda per després fer un estudi superior. A mi m'agradaria estudiar una enginyeria més electrònica i d'automatismes, ja que com veieu en aquest dron doncs, aniria una mica sol i tindria una part d'això, encara que també m'estic decantant una mica per la mecatrònica, ja que és un camí força interessant.
Com us dèiem al principi de l'informatiu, avui a l'espai de l'entrevista ens acompanya l'Eva Antolín, que és la presidenta de l'entitat Onco Cardedeu. Bona nit, Eva. Bona nit. Diumenge tindrà lloc a Cardedeu la primera marxa popular contra el càncer. Explica'ns una mica com preveieu que sigui aquesta marxa. Bueno, està pensada perquè sí, es pugui fer una mica amb tota la família. Llavors hi ha un únic circuit, que és de 12 quilòmetres, però el circuit fa com un buit. Llavors, si algú que està ja cansat podria fer 6 quilòmetres, que és arribar fins a Can Jo, que és el primer avituallament, i després pot tornar-hi, que llavors fa un recorregut de 6 quilòmetres. Però està pensat per fer 12. I és arribar fins a una mica més amunt de Sant Hilari, a Can Roger, i allà tindrem un segon avituallament, i després es pot baixar cap a baix. Uh-huh. Està pensat una mica per anar-hi amb família. Sí, sí. També al final, després de la cursa, es farà una mica de festa, a la qual es vindran el Salerito, hi ha una mica sevillanes, el grup de country d'aquí Cardedeu, i a l'escola de música, de Viula Música, a fer-nos un petit tastet de música, també. Molt bé. I es farà també un esmorzar amb xocolata i coca. Uh-huh. I com és la idea? Com és que decidiu fer una marxa popular? Bueno, era una mica de... Vam pensar a veure com podem fer perquè la gent del poble també s'apropi una mica a una entitat com aquesta, no? Perquè sembla com la malaltia frena una mica. I vam pensar que es fer una marxa, que és una cosa com molt popular, doncs la gent es pot apropar i inclús preguntar pues, per coses una mica més personals. Uh-huh. I com ha anat el procés d'organització? Fa molts mesos que hi treballeu, imagino? Bueno, estem treballant des d'abans de l'estiu, que va començar ja la idea, i llavors vam començar a veure quins passos teníem que fer, quines portes teníem que anar picant, i bueno, després ja un cop passat l'estiu, perquè abans d'estiu tampoc no podíem fer gaire cosa, ja ens vam posar les piles a començar a fer coses, i la veritat és que la gent ha respost molt bé, la gent del poble, els comerços, tothom que els hem demanat ajuda ens ha col·laborat d'alguna manera o altra, i de fet podrem fer una bona marxa i un bon record. Quanta gent calculeu que hi pugui participar, més o menys? Com estan bueno, les inscripcions? Nosaltres anem calculant sobre uns 500-600, de moment ja tenim 400 inscrits, i preveiem que entre demà i el dia de la marxa doncs n'hi hagin molts més. Uh-huh. Això de les inscripcions, hi ha dos preus diferents, no? Un per adults i un per nens. Dels diners recaptats, què se'n farà? Bueno, hem fet un preu d'adult de 9 euros i un preu infantil de 6 euros, i amb els diners que recaptem són pues, una mica pues, per cobrir una mica les necessitats de l'entitat. Perquè tots els serveis que oferim dintre l'entitat són gratuïts per la persona que ho necessita. D'aquesta manera es poden fer les teràpies a nivell de psicologia, a nivell de fisioteràpia si fa falta, de nutrició, els tallers pues, que es fan a nivell grupal, el reiki, tot això és gratuït per l'usuari. Doncs hi ha un cost i és la manera de poder-ho pagar. Parlem una mica d'Onco Cardedeu, que sou els organitzadors de la marxa. De quina salut gaudiu? Bueno, de moment sembla que anem creixent a poc a poc. En aquests moments hem entrat també a pertànyer a la Federació d'Entitats Catalans contra el Càncer, que és la FECEC. Per tant, estem sota el paraigües d'una federació amb gent molt més potent que nosaltres, perquè som més grans. I llavors també ens assessoren una mica en com anem funcionant. Llavors, un dels projectes que tenim també en ment és poder fer alguna cosa al nivell de voluntariat, de poder fer cursos de voluntariat, de poder potenciar tot el tema de voluntariat una mica aquí. Que abans comentaves els serveis fes una mica si pots fer una mica d'explicació dels serveis que oferiu. Sí, els serveis que oferim són a nivell grupal de, bueno, pues, de teràpia de suport. Llavors sí que quedem normalment un cop a la setmana, que són els consells, que és els dimecres a la tarda, i es fan diferents tallers. En aquest curs estem fent taller d'escriptura creativa, taller d'emoció i musicoteràpia. I pel matí hi ha un grup també que fa arteteràpia, o sigui, tot està pensant una mica pues, per poder estar treballar una mica a nivell personal. I una mica, i després hi ha la part més individual, que seria la part d'atenció psicològica, i la part de nivell de fisioteràpia quan tenen el linfoedema, pues, que necessiten un assessorament en aquest aspecte. I comentaves que tot això és gratuït. Tot això és gratuït. També hem introduït ara que cada primer dijous de mes fem una xerrada a la biblioteca de caire de salut, però que està oberta a tot el públic. De fet, avui hem fet una a la biblioteca.
Molt bé. Doncs seguirem ben de prop aquesta marxa. Gràcies per acompanyar-nos avui al Cardedeu Informatiu i ens veiem aviat. Molt bé. Nosaltres canviem de tema i ara us parlarem de l'Escola Graners, perquè cada dia a les 9 del matí hi sona a la ràdio Què passa? I qui són els periodistes d'aquest canal radiofònic? Doncs els mateixos alumnes de 6è de primària. Ells són els encarregats de donar la benvinguda a tots els seus companys de classe i de mantenir-los al dia de tota l'actualitat del centre. Són 9:15 i ja arriben els primers periodistes de l'Escola Dolors Graners. Venen amb temps per preparar el butlletí informatiu de les 9 que sentiran tots els seus companys quan entrin a l'escola. Ara és el moment de preparar-se el guió seguint l'escaleta i consultar tota la informació que després voldran compartir en directe. Bueno, la primera secció és el bon dia, que diem quina cançó escoltem avui, diem qui la canta, quin dia és, bueno, i hi ha també les fruites. Les fruites que ara estan de temporada són la mandarina, la poma i el raïm. Demaneu-les ara, que és quan són més bones. Us deixo amb el temps d'avui. Després hi ha el presentador d'Odes, que diu el temps, què fa, el mar, el vent i com està el dia. Avui, els del menjador han preparat mongetes estofades al carall amb verdures, daus de pollastre amb moniato al forn i fruita de temps. Això és el que ens han preparat les nostres cuinetes preferides i graners. I els que no vinguin al menjador, que tinguin un bon dinar. Bon profit! He fet el sabies què i que vens aquí i busques com sabies què, que és com curiositats, i després ho dius per la ràdio. He buscat curiositats i vaig trobar un munt. I les vaig apuntar en un full i quan hem arribat aquí ens les hem repartit entre la Júlia, l'Ariadna i l'Ica i jo. Sabies que un home anomenat Charles va patir 569 anys? Sabies que un llapis pot fer una línia de 56 quilòmetres? Quan he entrat a la porta, he agafat un full i he començat a escriure les sortides que hi havia avui. Hem escrit que, com que s'havia anat la Sara, la professora de P5, i el Rubén, el professor de segon, a Itàlia, hem dit per què han anat i què estan fent. Són 9:00 i ja entren tots els alumnes de l'escola mentre sona l'artista que la ràdio ha triat per avui, la cançó que dona el tret de sortida al programa. Jo avui he fet micro 1 i bueno, m'ho he passat molt bé perquè he dit molta cosa i com m'agrada molt parlar. A vegades fem entrevistes als professors, a escriptors o coses així, i també per Sant Jordi expliquem una narració i posem músiques de Sant Jordi i coses així. A més dels que locuten a ràdio Què passa, també hi tenen tècnics per assegurar que tothom sent el butlletí. Jo crec que fan falta els micros, la taula. Jo crec que sense la taula no podríem fer ràdio, perquè és la que controla tot, i l'ordinador, per la música i tot això. Bueno, això està connectat amb l'edifici dels petits i bueno, amb el carrer, i fa que es pugui escoltar per tota l'escola, inclús per al carrer. Els ordinadors busquen la pàgina del MeteoCat, curiositats, i després els altres els apunten. I la taula fa que es pugui escoltar canviant la música diferent, que n'hi ha seccions diferents que tenen músiques canviades. Ja des de 5è els alumnes es preparen pel mitjà radiofònic. Aprenen a escriure un programa i també a tenir l'actitud per conduir-lo quan fan el salt a 6è. I ens ensenya com funcionava la taula, els micros i com el to de veu, com havíem d'expressar com estàvem, si contents i això. Que havíem de parlar com... Sí, com ficaven el guió, que si ficaven signes d'exclamació, que havíem com de dir hola, així, com alegres. Home, jo crec que per ràdio s'hauria de parlar com amb molta emoció, no, saps? No així, sinó amb molta emoció, perquè si no, no, els altres no es diverteixen. La Sara, la professora de P5, i el Rubén, el profe de segon,
s'han anat a Itàlia. Han anat a Pistoia per visitar escoles i per portar-nos moltes idees per nosaltres. Arrivederci! 10 minuts més tard de l'inici de la connexió, l'equip es reparteix les tasques per l'endemà, perquè tornaran a llevar-se ben d'hora per compartir l'actualitat. I fins aquí el programa d'avui. Esperem que us hagi agradat i que us ho hagueu passat tan bé com nosaltres. Aprofiteu el dia. Fins demà. Diumenge es van entregar els Premis Gaudí, els Premis del Cinema a Catalunya. Encara que no haguem de destacar cap guanyador cardedeuenc, ens en fem ressò perquè Isona Passola, la presidenta de l'Acadèmia de Cinema a Catalunya, va anomenar el poble de Cardedeu durant el seu discurs. Concretament, va elogiar el projecte del cinema Esbarjo Verdi. I aquesta és una aposta important que ha d'anar molt lligada a expandir les sales pel territori. Penseu que aquest any s'han tancat 6 sales, però no paren d'obrir-se sales. S'han obert els cinemes Texas, s'ha obert el Somzeig, s'ha obert el Nou Cine Nàpols, però els de la ciutat no ho sabeu, però a Cardedeu hi ha un Cine Verdi, a Vilafranca hi ha un Cine Kubrick, a Girona hi ha el Truffaut. Al Cine Baix, d'aquí al costat de Sant Feliu del Baix Llobregat, passen cinema europeu i ens demanen que volen cinema català. Hauríem d'expandir el nostre cinema a la ciutat de Barcelona, que és una gran consumidora de cinema, a les comarques, al territori, a la resta de l'Estat i al món. Divendres el Tast d'Autors va arribar al seu punt i final. Ho feia al Centre Cultural, però mantenint el caliu que el caracteritza. Aquesta vegada a l'escenari tres noms molt reconeguts: Pere Figueres, Miquel Gil i Pep Jimeno Botifarra. Veiem com es clausurava el cicle de música d'autor que un any més ha aconseguit un gran seguiment de públic. El Tast d'Autors promet ser una mostra de la música d'arreu dels països catalans i així ho ha tornat a aconseguir. La tercera nit del cicle ha estat una barreja de territori, cultura i música. La primera cançó en sonar venia de la mà de Pere Figueres, un veterà del Rosselló i tot un emblema del moviment de la nova cançó. Fidel a la cançó d'autor, el seu repertori va mostrar la seva força reivindicativa. Entre melodies i apunts de guitarra es van recordar les figures de l'Ovidi Montllor, Joan Pau Giner o el poeta Josep Sebastià Pons. Així de la terra sóc obrer. I del nord al sud, Miquel Gil i Pep Jimeno Botifarra van demostrar ser una gran unió a l'escenari, com el nus de l'espectacle de música tradicional que van venir a presentar des de València. Ho van fer amb humor i complicitat, en una classe magistral on cada lliçó és un fandango, una seguidilla o una jota. Quan passes per lo rama, la música arribava a Cardedeu de la mateixa forma que s'ha mantingut al llarg dels anys, per transmissió oral. Les dues grans veus van compartir el seu equipatge musical amb un públic que no només escoltava, sinó també aprenia de la nostra cultura viva. Dijous passat, la sessió de Talent Local va connectar fins al Quebec, on viu actualment el politòleg de Cardedeu, Marc Sant Jaume. En Marc forma part actualment d'un grup de recerca sobre polítiques de diversitat, analitzant concretament el cas de Canadà. De la seva ubicació actual es queda amb l'opinió formada de la seva ciutadania i l'anàlisi en profunditat que ofereixen els mitjans de comunicació sobre l'actualitat de Catalunya. Prefereix la capacitat de compartir els debats polítics amb el nostre entorn més proper. Sant Jaume s'ha mantingut molt connectat des del Quebec a l'actualitat del procés català, una temàtica que l'ha acompanyat en els seus projectes més recents. L'any passat va escriure a Catalunya, un pas endavant, conjuntament amb dos autors més, i encara avui escriu al Pati Descobert, un bloc de divulgació política que forma part del contingut del diari Ara. A la conversa distesa del Talent Local que estem veient en aquests moments, també es va aprofitar per parlar d'anècdotes puntuals i de la vessant esportiva d'en Marc, que encara manté rutines però a menys graus de temperatura. I el CQK ha acollit l'espectacle del grup Charlie Trama, dirigit per la Nona Ascensió. Un personatge ben conegut, la nana Bonil de Mengem els Sons, ha estat la protagonista d'aquesta història que pretén ser un homenatge a l'escriptor d'aquest relat, el cardedeuenc Agustí Ascensió.
Sobretot nens, pares i avis es van presentar el passat diumenge al Centre Cultural de Cardedeu per veure l'obra La nana Bonil de Menja Malsons, un personatge popularment conegut en un espectacle de Nona Ciència obert a tothom. Que no ens hem separat, ella remena que remenarà, i jo canto que cantarà. La companyia de teatre Charlie Trama, també coneguts per fer espectacles de màgia familiar, presenten un espectacle infantil basat en els contes d'Agustí Asensio i Mercè Companys, on la nana Bonilda ha de buscar refugi per desfer la maledicció de la bruixa. Doncs aquesta obra és un dia de la nana Bonilda. Arriba a casa, es li explota l'olla perquè hi ha una boira molt estranya a l'ambient que no deixa que pugui cantar el llop, llavors se'n recorda del càstig de la bruixa i és a partir d'aquí que es desenrotlla tota l'obra per aconseguir una casa, una olla i poder tornar a somiar amb a xuclar amb els sons. Ho farem amb una olla normal. Cuiner, tens una olla gran? Amb una durada de 60 minuts s'hi pot ensenyar l'esperança de l'insomni, la qual, amb imaginació i alegria, es poden superar fàcilment. Aquest cap de setmana hi ha hagut una de les grans cites pels corredors, la mitja de Granollers. Se n'ha fet la 29a edició i només hi ha 3 persones que les hagin corregut totes. Una d'elles és en Jordi Peric, de Cardedeu, un autèntic aficionat a aquest esport, ja que fa més de 30 anys que el practica. Hem volgut conèixer què el va motivar a fer quilòmetres justament dalt del seu taxi. En Jordi Peric recorre cada setmana molts quilòmetres, alguns amb el seu taxi i la resta corrent. És taxista de professió i fa 30 anys va descobrir la passió pel running i no ho ha deixat mai. No he deixat mai de córrer des de fa 33 o 34 anys. Jo abans jugava amb vol, el que era balonmano, abans a Cardedeu, que era el millor esport que hi havia aquí al poble, i era bastant dolent i jugava molt poc. I com que jugava poc, vaig decidir que el dia que deixés de jugar aquest esport, faria un esport on pogués jugar molta estona. I la manera de jugar molta estona és córrer, on corro igual que el que guanya, però corro encara més estona que el que guanya. Era raro perquè a Cardedeu ja dic que eren molt pocs que corria i la gent... Jo sempre poso l'anècdota aquella de que, esclar, jo a mi tothom em coneixia per la meva feina i per la família. I quan em veia corrent tothom em deia, agafa el taxi que arribaràs abans, no? Vull dir, ara ja no m'ho diuen, però en aquella època sí, sí, ens miraven com uns bitxos raros. Recorrem amb el seu taxi un dels trams de la mitja de Granollers, entre les Franqueses i la Garriga. És el quilòmetre 15. És la penúltima pujada que hi ha abans de l'avituallament, abans de l'Utraça. I després, un cop arribes a dalt, pràcticament ja tot és cara avall, no? És l'únic que sembla que estigui una mica més dur. Fa uns quants minuts s'ha acabat la mitja marató d'aquí a Granollers. Aquesta és la segona mitja marató que es fa aquí a Granollers i ha tingut més de 1.500 participants. D'aquests 1.500 participants hi ha hagut gairebé una desena de Cardedeu. En Jordi és una de les 3 persones que ha corregut totes les mitges de Granollers des del 1987. L'arribada és una joia córrer, perquè està tot ple de gent, és com un túnel de gent que et va animant, et va animant, i des que han posat els noms en el pitrall, doncs tothom sap que et dius Jordi, no? I la gent et va animar, Jordi, vinga, Jordi, vinga! I bé, això és una gran ajuda pel corredor. Jo a Barcelona, corrent maratons, he vist... T'has trobat sol, no?, corrent, i en canvi aquí no et deixa la gent sola. Fora del tram que hi ha des de la Garriga fins a les Franqueses, el reste dels últims 5 quilòmetres és que és una autèntica passada. I això s'agraeix, de veritat que s'agraeix, i per això sempre dic jo que és la millor mitja marató. Jo sempre programo les meves vacances per la mitja, o sigui, jo el dia de la mitja he d'estar aquí, vull dir, procuro que no passi res, vull dir, si sempre he d'estar el dia de la mitja aquí per fer la mitja marató. I ara més, clar, després de tants anys, ara si en portem 29 aquest any, doncs ja l'any que ve serà la 30 i anar fent. Adéu, guapa. Adéu. Fins demà. Adéu.
Cau el sol i acaba la seva jornada. Tornarà a la carretera, però calçant-se unes sabates esportives. És el seu moment de córrer. Vinga, vinga, podem anar-hi, eh? En Jordi ha corregut curses a tot el món, 25 maratons, des de la de París, Venècia i Nova York. Vinga, preparats? Go! La marató de Nova York, per ara, només l'he dit una vegada, va ser l'any 94, que era la 25a edició. Quan vaig acabar vaig dir que la faria l'any 19, que seria la 50a edició, i espero, ja cada cop m'hi estic apropant més, no?, l'any 19. És fantàstica tota l'animació de la Marató de Nova York, música a tot arreu. I quan arribes cansat, després de les 3 hores i mitja que vaig estar, 3 hores 33, arribes a l'hotel amb la teva medalla, que la vaig tenir 3 dies penjada al coll, perquè tothom que l'havia corregut anava amb la medalla penjada al coll, i et diu congratulations, i dius, ostres, aquest home... És... I t'anaves a un restaurant amb la medalla penjada i la gent et deixava la seva cadira i deia no, no, menja tu perquè ets un heroi, no? Molt diferent a la mentalitat que tenim aquí sobre el corredor. Aquí el corredor, quan fa una carrera, li pregunten, quin has quedat? O sigui, no han sabut valorar mai, o la gent aquí no sap valorar mai el fet de lo que és el córrer per córrer, no? Vull dir, perquè evidentment jo no guanyaré mai una marató, ni una mitja marató, ni l'he guanyada ni la guanyaré. Potser d'aquí uns anys potser guanyaré alguna per veterano, no? Però el fet aquell de córrer pel córrer, per passar-t'ho bé, pel teu trobar-te personalment, per la teva forma física, és una cosa que la gent aquí encara no ho sap valorar, només ho sap valorar la gent que corre. Jordi, com estàs? Molt bé. Arribem al final de l'informatiu, no sense abans fer un repàs de tot el que hem comentat avui, dijous 5 de febrer. El govern espanyol manté les sancions dels trabucaires de Cardedeu, malgrat que el jutge hagi arxivat el seu cas. Tant la Guàrdia Civil com la delegació de govern de Barcelona continuen endavant amb la multa de 25.000 euros contra l'entitat. La presidenta d'Òmnium Cultural, Muriel Casals, visita Cardedeu en un acte de l'ANC. La conferència omple el centre cultural. Els alumnes de l'escola Dolors Graners engeguen cada matí una ràdio pròpia a la seva escola. Informen de les activitats que es fan i dels menús del menjador a les 9 del matí en un exercici per millorar la comprensió escrita i lectora. Jordi Perich torna a participar a la mitja de Granollers i ja suma 29 edicions. Coneixerem dalt del seu taxi la seva passió per fer quilòmetres sobre rodes i tot corrent. Ara sí, nosaltres posem el punt i final a l'informatiu d'avui. Us deixem a continuació amb un nou capítol del Batalletes, aquesta vegada per commemorar la mort de Jaume Morató, un dels fundadors de Ràdio Televisió de Cardedeu. Bona nit. Bona nit.